Bon dia, Marta. Jo crec que pots anar començant, quan tu vulguis. Bon dia a tots. Gràcies per connectar-vos a aquesta jornada. Jo soc la Marta, del Festival Inclús, però us dono la benvinguda en nom de Catalunya Film Festival, de tota la coordinadora. Catalunya Film Festival és l'única entitat que agrupa els interessos de tot el sector de festivals i mostres de Catalunya. Som uns 40 associats i entre tots sumem més de 500.000 espectadors presencials anuals i per tant són una mica la referència de festivals que volem definir un model de festival compromès amb una programació rigorosa, una organització professional i responsable i una vocació de difusió de qualitat. I Catalunya Film Festival des de fa molt de temps fa aquest tipus de formacions en diferents àmbits, amb la voluntat d'oferir eines perquè els socis creixin, perquè el sector dels festivals de cinema i les indústries creatives de Catalunya creixin. Aquí estem per aquest projecte, que és CFF+, amb què volem impulsar que els festivals i mostres de cinema siguin més diversos i més oberts per prendre mesures decidides a favor d'un sector responsable, compromès en contra de les violències masclistes, lluitant contra l'emergència climàtica, i el que avui ens reuneix aquí és compromès també amb la inclusió i l'accessibilitat. Volem que els festivals siguin diversos, oberts, que facin sessions accessibles per tothom, perquè creiem fermament en el dret d'accés a la cultura per tothom i a través d'aquesta iniciativa conjunta fem possible que tothom, independentment de les seves necessitats, pugui accedir al cinema i pugui accedir a la nostra programació. En aquest sentit, reforcem l'accessibilitat pels nostres públics, col·laboradors, treballadors també, afavorim la implementació de tota la cadena de l'accessibilitat, el foment de pràctiques no discriminatòries i inclusives i aquesta sessió d'avui, que s'encadeix dins de tot aquest projecte, es fa en col·laboració amb el Festival Inclús, que parlarà l'Adriana, i un seguit de gent que us agraïm molt que estigueu aquí, que ara el Guillem Bonaventura Ibó, que és el coordinador de Catalunya Film Festival, donarà pas i explicarà una miqueta més. Gràcies per ser-hi i que sapigueu que la sessió estarà subtitulada. Res més, dono pas al Guim. Moltes gràcies, Marta. Si em permeteu, compartiré pantalla, que tenim una petita presentació per a aquesta primera part. Si em deixeu un minut. Molt bé, en principi doncs ja ho veieu. Gràcies, Marta, i gràcies al Festival Inclús per la vostra col·laboració, el vostre suport amb aquesta feina que fem des de Catalunya Film Festivals. Doncs, com deia ara la Marta, portem treballant uns anys fent diferents formacions, oferint diferents eines de cara a implementar l'accessibilitat en els festivals i mostres de cinema socis, però també en el sector, i facilitar eines al que és al final a les indústries creatives en general, perquè també compartim moltes dinàmiques i el que podem fer en un àmbit és aplicable en d'altres i sempre és interessant compartir aquest coneixement. Evidentment, com deia la Marta, estem compromesos amb el dret a la cultura, ens aferrem a aquest article 27 de la Declaració Universal dels Drets Humans i ens el fem nostre i treballem perquè això sigui una realitat. A la vegada sabem que hem de treballar-hi més i que no és fàcil i que això també requereix coneixement, per això estem aquí, per fer formacions, sessions de debat com la d'avui, requereix finançament i també per això des de Catalunya Film Festivals treballem amb les administracions per intentar tenir línies d'aquest finançament i agraïm quan surten ajudes que ens permeten implementar
mesures que facin possible apropar-se a aquesta idea de l'article de la Declaració Universal dels Drets Humans de que tothom pugui participar lliurement a la cultura, no només com a espectador, sinó com a possibilitador, no? Com a gestor i com a artista, com a co-creador en totes aquestes facetes. En primer lloc, doncs, volem començar també aquesta sessió parlant una mica del codi d'accessibilitat. No ens estendrem perquè tampoc som experts. Ja hi ha eines, ja ho direm després, no? Hi ha algunes eines que ha posat a l'abast el govern de la Generalitat perquè tothom pugui començar a entendre què és el codi i se'l pugui fer seu, però sí que volíem fer una mica de repàs de què ens posa sobre la taula aquest codi i com ens afecta una mica o com ens haurà de fer treballar en el món dels festivals de cinema. Una breu explicació. Doncs, com sabeu, el Codi d'Accessibilitat es va aprovar el passat novembre i entra en funcionament, en aplicació, aquest març. O sigui, ja portem 2 mesos en els quals el nou codi s'ha ja aplicat. Aquest codi vol consolidar el marc normatiu que incorpora exhaustivament unes condicions, requisits i solucions d'accessibilitat universal i que és d'obligatori compliment a partir d'ara. Hi ha unes 600.000 persones amb discapacitat reconeguda a Catalunya i, a més, es considera que, com que és una societat que s'està envellint, evidentment la gent, a mesura que es fa gran, va necessitant més mesures d'accessibilitat. Per tant, és un codi que no només s'adreça a les persones que puguin tenir discapacitat, sinó, al final, a tota la població de Catalunya. Diguéssim que aquest codi potser ja us sona certes regulacions que hi havia en el camp de l'accessibilitat. Això normalment està molt lligat a nivell arquitectònic i és una cosa que ja s'està aplicant des de fa molts anys, però ara aquest codi va una mica més enllà i entra en àmbits com l'accessibilitat comunicativa i cognitiva en tots els aspectes de la vida pública, incloent el disseny urbà, la comunicació, la interacció amb productes i serveis com els que podem oferir nosaltres, i aspectes, això, com deia, que afecten més els festivals i mostres de cinema i el conjunt de les indústries creatives. Aquesta normativa es defineix per 3 objectius, que és garantir l'autonomia, la igualtat d'oportunitats, la participació i la no discriminació de les persones amb discapacitat o amb dificultats d'interacció amb l'entorn, unificar i actualitzar els criteris d'accessibilitat, com deia, i, en tercer lloc, fer front al repte demogràfic de l'envelliment i incidir en la qualitat de vida de tota la ciutadania. Si algú s'ha mirat el codi o li ha arribat a les mans, haurà vist que és un document, és una normativa molt complexa, té 199 articles i més de 400 pàgines. Això es deu al fet que no només s'aplica al nostre àmbit, sinó que vol agafar, com deia, vol unificar tota aquesta normativa per a l'accessibilitat. Per tant, és un codi que es pot agafar des de qualsevol àmbit laboral, industrial, no sé com dir-ho, econòmic, vaja, però que tampoc té sentit llegir-se complet, almenys des d'un punt de vista sectorial. Després, potser alguna de les entitats ens ho comentarà, que evidentment les entitats que tindrem avui sí que el poden analitzar i tenen molt a dir. Però vaja, nosaltres, per exemple, des de Catalunya Film Festivals, no té sentit que ens el llegim tot perquè hi ha moltes parts que no apliquem i que de fet se'ns escaparan del nostre coneixement. També per facilitar això, el Departament de Cultura va presentar fa cosa d'un mes i mig una guia per a la incorporació d'aquest codi en l'àmbit cultural. Això us enllaçarem ara aquestes informacions al xat, on trobar el codi, on trobar la guia, on trobar aquestes explicacions, i allà es pot consultar. Ara faré un breu resum molt curt després d'això i després ja farem una altra sessió més específica més endavant. En tot cas, aquesta guia pretén ser una eina de consulta per als responsables de projectes culturals per facilitar l'aplicació d'aquest codi, perquè no sigui que ens perdem en aquest mar de pàgines que és molt difícil
de gestionar. Aquesta guia sí que es van remarcar des del departament doncs, que no és un substitut del codi, simplement t'apunta aquelles parts que sí o sí han d'estar, has de tenir en compte, no? Però bueno, al final sempre s'ha d'anar a llegir el codi, sobretot aquests articles que pertoquen. I només comentar doncs, que aquesta guia no és només pels festivals i mostres de cinema, perquè aquí també avui tenim professionals d'altres àmbits, sinó que està orientat a gent que treballi doncs, amb les arts escèniques, la música, les arts visuals, l'audiovisual en general, el llibre, etc. Una mica totes les arts, les indústries creatives que dèiem. Passo una mica al detall, doncs, què regula aquest codi que nosaltres haguem de tenir en compte, sobretot pels festivals i mostres de cinema, que també, com deia, doncs és aplicable a altres indústries. No? Això es pot anar desgranant mica en mica. Doncs, bàsicament, i si no ens hem perdut res, doncs el que ens afectaria a nosaltres seria l'apartat d'instal·lacions. Per una banda, la infraestructura, que normalment els festivals de cinema no tenen infraestructura pròpia, però també instal·lacions provisionals, i això és important perquè alguns festivals doncs, sí que generen, sí que construeixen instal·lacions provisionals que ara es veuen regides per aquest codi, doncs, com dèiem, l'accés físic, el bucle magnètic, les places reservades, etc. A nivell de continguts, doncs, el codi també marca certes adaptacions que cal tenir en compte, que els festivals de cinema certament estem adaptant mica en mica, com són el subtitulat, l'audiodescripció o la interpretació en llengua de signes. També cal tenir en compte que els serveis relacionats amb aquest esdeveniment, amb el Festival de Cinema, doncs també han de ser accessibles. No? I aquí hi ha un seguit de pautes de com s'accedeix. Un punt important, doncs, evidentment, és la comunicació. En aquest sentit, el codi doncs, estableix certes normatives pel que és la web dels esdeveniments, i no només la web, sinó que s'ha de tenir en compte també els aplicatius. Per exemple, els serveis de ticketing i d'altres que estiguin relacionats amb el nostre funcionament. També doncs, l'atenció al públic, la senyalització que tenim, i una cosa que també introdueix són els formularis. Quan hi ha un esdeveniment en registre, doncs és obligatori que hi hagi uns formularis que es recullin aquestes necessitats que facin que després es vinculin a accessibilitat, perquè s'hagin de tenir en compte, ja sigui reserva de places, accessos, altres adaptacions audiovisuals que potser no es tindrien en compte, doncs és obligatori que si hi ha el registre doncs, hi hagi aquest formulari. Després, dos punts molt importants del que és el codi d'accessibilitat és el pla d'accessibilitat i la fitxa d'accessibilitat per projecte. El pla d'accessibilitat té dos vessants. Una és el que és el pla d'accessibilitat per sector, o sigui, el sector de les indústries culturals, el sector de la cultura, això ho marcarà el govern, quina afectació té. O sigui, cada sector econòmic ha de tenir un pla d'accessibilitat i això s'ha de gestionar des del govern. Això el govern ens convocarà a les entitats i als representants dels diversos sectors doncs, per anar elaborant-lo. I, per tant, té un termini obert. Això, de moment, no està clar quan s'haurà d'aplicar aquest pla d'accessibilitat. Però després, cada projecte cultural ha de tenir un pla d'accessibilitat. I llavors això, en aquest sentit, nosaltres, a nivell de Catalunya Film Festivals, doncs, estem treballant per intentar poder fer un pla d'accessibilitat general pels nostres socis, que després cada projecte se'l pugui fer seu, o el pugui adaptar, o pugui simplement fer certes modificacions que siguin necessàries. Això ho estem mirant per facilitar la feina als nostres socis, perquè al final fer un pla d'accessibilitat que ha de partir d'una identificació i planificació de les actuacions a dur a terme en el projecte doncs és complex. I després la fitxa d'accessibilitat. La fitxa d'accessibilitat doncs, és un document, doncs, al final és una petita anàlisi de com està aquesta accessibilitat en aquest moment, en aquest projecte. En principi, les fitxes d'accessibilitat seran obligatòries ja al març del 2025, perquè tenen el termini d'un any a partir de l'aparició o de l'entrada en vigor, del codi.
Bé, això, com veieu, doncs, és un tema bastant complex. Per part nostra, de l'entitat, doncs, tenim feina pendent d'analitzar-ho més a fons i, de fet, us convidem els que estiguin interessats doncs, en l'aplicació d'aquest codi en el sector dels festivals i mostres de cinema doncs, a una sessió que farem en el nostre congrés internacional, el FlashCat, que fem al juliol, en el qual treballarem a fons aquests requeriments en el nostre sector doncs, per resoldre dubtes i permetre planar el camí per l'aplicació d'aquest codi. També volíem recordar doncs, que l'ISEC té diverses línies de subvenció que ajuden a cobrir les diferents etapes prèvies o durant aquest codi, l'aplicació d'aquest codi, com és la consultoria, la diagnosi, que formaria part, doncs, per exemple, de l'elaboració d'aquest pla d'accessibilitat i de la fitxa d'accessibilitat, i després doncs, línies de subvenció per actuacions en accessibilitat, per projectes culturals, i d'inversions que estan més destinades a infraestructures. Perquè això és molt important tenir en compte, no? Que tots els productes i serveis que s'ofereixin a partir d'ara han de complir aquest codi d'accessibilitat. Ja no pot deixar-lo de banda. I llavors, tot i que hi ha alguns terminis, com deia, hi ha certes coses doncs, que s'han de tenir en compte. A més, simplement comentar que el codi estableix un règim de sancions, però a la sessió es va destacar molt que els casos en els quals s'arribi a això és un cas extrem, molt excepcional, i que sempre es facilitarà la mediació. Això és un tema que nosaltres, no les sancions, sinó la gestió de queixes, permeteu-ho dir així, no? De quan alguna persona doncs, es troba que no s'està complint alguna part del codi, ja sigui d'accessibilitat física, d'accessibilitat cognitiva, etc., doncs té dret a fer una queixa no només a l'entitat que ho estigui organitzant, sinó a l'administració. Nosaltres, evidentment, doncs, això és un tema que ens preocupa poder gestionar això i donar resposta adequadament, i és un tema que s'anirà tractant a la sessió d'avui i més endavant, no? I res, només recordar això, que en tot cas al juliol doncs, farem un aprofundiment amb aquest treball, perquè és un tema que mereix molta estona i que, vaja, cal treballar-hi a fons. Permeteu-me que deixi de compartir pantalla. I ja volia donar pas doncs, a la part principal, al bloc principal de la sessió d'avui, que és la taula rodona que hem titulat l'Atenció als públics amb discapacitat. Això, doncs, com dèiem abans, l'accessibilitat als festivals de cinema és un tema que estem tractant des de fa anys. Hem fet diverses formacions, sessions de treball, jornades, en les quals doncs, hem anat desgranant diversos elements de l'accessibilitat. No? Coneixem una mica doncs, què és l'accessibilitat audiovisual, què són els recursos a aplicar, el subtitulat, la descripció, la llengua de signes. Hem parlat amb persones, hem tingut feedback de persones amb discapacitat que ens han dit com és la vivència amb els nostres festivals. Hem tingut temes de comunicació, no? Hem anat tractant diversos temes i ara, en aquest any, doncs, també ens podem centrar una mica en el que és com viuen les persones amb discapacitat que venen als nostres esdeveniments, no? I com els podem atendre bé. I per això doncs, hem preparat una taula rodona, que agraïm molt la participació de totes les participants i que creiem que aportarà punts de vista molt diversos i molt interessants. Hem convidat a la taula doncs, entitats representatives de persones amb discapacitat física i cognitiva que portin aquesta experiència, no només com a usuàries que han vingut als festivals, sinó que recullen doncs, aquestes experiències de les persones que en formen part, i també que fan un acompanyament de projectes com el nostre i que ens poden ajudar també a implementar certs aspectes que nosaltres no tinguem en compte. En aquest cas, ara es presentarà en vídeo, però permeteu-me que diguis noms només. Tindrem el Rubén Domínguez Santana, que és el responsable de l'àrea de gestió de projectes, és el responsable de l'àrea d'accessibilitat de Com. Tindrem també la Marta Romero, responsable de l'àrea de gestió de projectes i innovació d'Aprenem Autisme, i que ha vingut en representació
de la xarxa d'accessibilitat cognitiva de DICAT. I en aquesta taula hi hem sumat també el projecte de Propa Cultura, que, com sabreu, és aquesta agrupació de programadores que, davant de la manca d'oferta cultural verdaderament accessible que hi havia de fa uns anys ençà i que ara potser ja no estan així, van iniciar aquest projecte i, en aquest sentit, tenim la Mariona Galté Sánchez, que és la responsable de comunicació. Per moderar la taula vam convidar a l'Antonio Centeno, que descriurem simplement... Té un perfil molt ric i molt interessant i, per no allargar-me, el descriurem com a cineasta i activista, molt implicat en la defensa dels drets de les persones amb discapacitat i, a més, com dic, amb una vessant artística que ens completava com aquestes visions i em sembla molt interessant. En tot cas, passo la paraula a l'Antonio perquè porti la taula i ens retrobem després a la taula. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Guim. Moltes gràcies a tothom per estar aquí acompanyant-nos avui per parlar d'aquesta qüestió que no sempre tenim l'oportunitat de tenir en primer pla, no? Moltes vegades també perquè vivim molt la urgència, moltes vegades hem d'actuar com de manera més reactiva, no? I ara, potser amb aquesta ocasió que obre el nou Codi d'Accessibilitat, se'ns obren oportunitats de pensar-hi, d'anar a les coses importants i no només a les urgents, i això sempre és d'agrair. Deia el Guim que tinc un perfil complex i això té a veure amb el que ens convoca avui aquí, no? Des d'un activisme social més clàssic, basat en drets, drets humans, que feia esment al Guim abans, etc., arribes fàcilment al convenciment que el món del dret és necessari per canviar les coses i perquè tothom pugui viure millor, però en cap cas no és suficient, no? Perquè hi ha coses que no les canvien les lleis, sinó que les canvia la convivència i les canvia la cultura. I per això aquest perfil peculiar que deia el Guim. El que ens convoca avui aquí té aquest lligam de les lluites socials tradicionalment més vinculades al dret que finalment crec anem assumint que això ha d'anar de la mà també d'un canvi cultural que passa per això, per tenir en compte la realitat, les diferències humanes, com les enfoquem i quin paper juguen en tota l'activitat. Bé, llavors, avui la taula rodona, com deia el Guim, té punts de vista molt complementaris, entitats de molt llarga tradició i amb una implantació molt àmplia del territori, com per la Universitat Física, INCAT, per la diversitat intel·lectual, i un projecte que potser també es podria classificar com un perfil complex i interessant, que és la Propa Cultura, que fa un abordatge més general, més enllà també de la diversitat funcional, altres grups humans que també troben dificultat per accedir a la cultura. Llavors, crec que això és molt important perquè espero que ho puguem parlar al llarg de la taula d'avui, de tenir en compte l'estructura d'iceberg que té la qüestió sempre de l'accessibilitat. És a dir, que d'una banda ens hem d'ocupar de la gent que ve als festivals o que ve al cinema, que ve als esdeveniments culturals en general i com atendre aquesta participació de la millor manera, però després, això és la part de dalt de l'iceberg, i després hi ha la part de baix de tota la gent que no està venint i que hauria de voler venir, aquesta participació cultural. Què podem fer o quina és la responsabilitat o quin és el compromís o com podem incidir perquè aquesta part que no ens està arribant s'ho faci i es pugui atendre també correctament. I també intentar pensar la qüestió en les dues direccions, és a dir, d'una banda, què és allò que el món de la cultura pot oferir
persones amb diversitat funcional, i també en l'altra direcció, no? Com seria una cultura més diversa, on les diferents maneres d'estar, de sentir, de pensar, de moure's, de viure, estiguessin incloses en tots els processos d'aquesta vida cultural, no? Seria segurament una cultura més interessant, més realista, amb més potencial creatiu, no? La diferència al final sempre és un punt de partida interessant per explicar coses, no? La homogeneïtat és bastant avorridota, no? O sigui que pensant en aquestes dues direccions crec que a la taula d'avui també podrà ser algo interessant. I sense més, donar pas a que cadascú es presenti i ens expliqui una mica també el context del seu projecte, de la seva entitat, per començar a tractar els temes que ens ocupen. No sé si passo la paraula, per exemple, al Rubén, i ell mateix es Perfecte. Moltes gràcies, Antonio. Moltes gràcies també a Catalunya Film Festival i a la resta d'organitzadors. I estem molt agraïts per participar en aquesta taula. En Aprenem, en Inclús, en Propacultura, vull dir que estem molt agraïts. Us felicitem també i us agraïm l'assistència a tota la resta de participants pel vostre interès sobre l'accessibilitat i l'atenció a la diversitat. Val? I fins i tot, felicitem ara al Guim pel resum que ha fet, no? de les noves mesures del Codi d'Accessibilitat, que no són senzilles, potser en un primer moment, però que l'ha fet molt bé, i fins i tot al Departament de Cultura, o a tot el sector de la cultura, perquè jo crec que heu usat la directa i crec que aneu en un camí que hi ha altres sectors potser ens agradaria que anessin tan ràpid i estiguessin tan conscienciats. Per no allargar més, SECOM són un moviment impulsat per persones amb discapacitat física i orgànica, val? I que treballem per al nostre empoderament i la nostra participació i inclusió a la societat. Val? Ens guia això, la nova concepció de la discapacitat, basada en drets humans i en el model social de la discapacitat i la vida independent, que ja parlarem durant la taula. I bàsicament som un grup que aplega dos formes jurídiques. La federació, amb 120 entitats a tot l'estat. Som una entitat estatal, encara que el 90% de la nostra feina i incidència és a Catalunya i també les nostres entitats federades estan a Catalunya, i la Fundació. Val? La nostra missió, per tant, és doble en aquest sentit, no? Defensar en primera persona l'exercici del dret de les persones amb discapacitat física i orgànica per una igualtat d'oportunitat a la societat i enfortir el sector de la discapacitat física i orgànica. Val? En això jo crec que dono pas i continuarem parlant sobre tot això. Moltes gràcies, Rubén. Si et sembla, Marta, tu mateixa presentes. I tant. Jo soc la Marta Romero, com deia el Guim, de l'entitat Aprenem Autisme, però avui vinc amb el barret d'INCAT, en representació del grup de treball d'accessibilitat cognitiva, que està format per més de 20 entitats del territori. Per tant, parlo en nom de moltes persones del territori català i una d'Andorra. O sigui que som unes quantes entitats molt vinculades a tot el tema d'accessibilitat, amb moltes ganes que hi hagin aquests canvis i encantats, com deia el Rubén, no? De que us poseu les piles tan ràpidament i amb tan bona iniciativa per començar a fer efectiu aquest codi d'accessibilitat i l'atenció a tots els públics. Moltes gràcies, Marta. Passem la paraula a la Mariona. Gràcies, Antonio. Bon dia a totes. Gràcies a la coordinació de Catalunya Film Festivals també per pensar en la propa i poder transmetre-us també una mica la tasca que realitzem de la mà de tota la xarxa.
I pels que no conegueu la iniciativa de Apropa Cultura, breument us explicaria que Apropa és una xarxa de programadors culturals que volen unir-se per facilitar l'accés a la cultura a totes les persones, sense excepció. I en aquests 18 anys ja de trajectòria que portem, ja aglutinem una xarxa de més de 180 programadors culturals, en els quals s'hi troben espais escènics, teatres, auditoris, també espais museístics, festivals, espais emblemàtics, com poden ser la Sagrada Família, el Parc-Güell, el Tibidabo. I va néixer a l'Auditori l'any 2006 com a programa social a l'Auditori i a poc va anar creixent veient que era una iniciativa que era molt interessant, que portava molts nous públics i que a poc els espais de Barcelona i més enllà ja de tot Catalunya es van anar interessant en formar part i adquirir aquest programa de vincle entre l'àmbit cultural i les entitats socials, que al final el que volem nosaltres és ser un motor de promoure canvis de mirada, promoure que hi hagi aquesta cultura més oberta, més inclusiva, més accessible, empàtica amb les persones i poder oferir aquesta programació habitual a totes les persones de col·lectius en situació de vulnerabilitat o de l'àmbit de la discapacitat que formen part d'entitats que volen apropar-se al món de la cultura i que fins ara se'ls hi ha negat d'alguna manera aquest accés o que han tingut moltes dificultats, intentar a través de l'Apropa vincular aquests dos àmbits i que els drets socials i culturals d'aquestes persones realment siguin una realitat i facilitar trencar totes les barreres possibles que puguem trobar-hi, econòmiques, de formació, de transport, etc. Des d'Apropa sempre diem que som com molt pràctiques, posem com mesures, som molt eficients en aquest sentit, és a dir, sempre vetllem molt per la part molt pràctica, no tan filosòfica, sinó que intentem sempre buscar solucions i establir ponts i trobar aquest punt d'assessorament també i d'acompanyament constant amb els programadors perquè puguin entendre millor aquestes necessitats d'aquestes persones i que posin de la seva part perquè els seus espais siguin cada vegada més accessibles i més inclusius. Molt bé, moltes gràcies, Mariela. Si us sembla, podríem començar la taula una mica situant-nos en què és el que entenem per discapacitat. O jo, per exemple, faig servir el terme de diversitat funcional. Hi ha unes mirades també al voltant d'aquesta realitat. I sí que és important una mica de reflexió sobre el tema filosòfic, encara que després intentem ser tan pràctiques com puguem, perquè al final les idees guien l'acció. I moltes de les qüestions que teníem apuntades com punts que eren d'interès per les persones que ens acompanyen avui en aquesta formació, troben una resposta que té a veure amb la idea i amb la mirada de què és el que tenim per diversitat funcional. Sentireu més sovint avui, segurament, com a discapacitat, i també què és el que tenim per accessibilitat en totes les seves dimensions, més enllà del que digui la llei. El marc legal, per descomptat, és important i és una referència, però de vegades cal desbordar una mica aquest marc legal i anar una mica més enllà si volem avançar socialment. Això passa en altres camps i també passa. Pensem que estem aquí, com dèiem, amb entitats que porten molts anys, desenes d'anys. I això és d'agrair i al mateix temps és molt mal símptoma, perquè que persisteix una situació de desigualtat estructural molt important respecte a la diversitat funcional. És a dir, que no és que la cultura tingui un problema d'accés, és que en general la situació de les persones amb diversitat funcional és d'una desigualtat molt forta en tots els àmbits, l'educatiu, el laboral, l'accés a l'habitatge, els recursos per poder tenir una vida pròpia, una vida independent, i també amb aquest accés a la cultura en totes les seves dimensions. Per tant, diguem que no és un problema tant del món cultural, sinó un problema estructural de tota la societat en tots els seus àmbits, que també es manifesta Llavors, tenint en compte tot això, us passaria... Aquí sí que no donaré paraules, jo crec que és més interessant que anem parlant directament o que anem comentant el que ens sembli.
lliurement a les persones de la taula com enteneu aquesta idea de la discapacitat, què és el que es vol atendre des dels projectes, què és el que esperem de la cultura, per què és important aquesta relació entre la diversitat funcional i la cultura i a partir d'aquí, amb aquesta idea, després donem pas a coses més pràctiques, no? de com atendre això que també entenem per accessibilitat. També podem fer una reflexió sobre què és l'accessibilitat. No? Bueno, si voleu agafo jo el torn de paraula. Pues una miqueta la limitació a nivell de discapacitat intel·lectual que es veu des de DINCAT, una miqueta per posar en context, seria limitacions significatives en el funcionament de la persona a nivell intel·lectual i a nivell de conducta adaptativa. Quedar-nos amb això, però sí que jo aquí el que volia posar amb èmfasi és aquesta és la definició, però el que és molt important és tenir en compte el paradigma dels suports. Les limitacions de les persones estiguin sota el paraigües en el que estiguin, ja sigui per discapacitat intel·lectual, diversitat funcional, diversitat en el desenvolupament o a nivell cognitiu, necessiten suports. Llavors, si donem aquests suports a les persones, aquestes limitacions canvien. Deixen de ser limitacions i passem a capacitar. Una miqueta és el que estava dient l'Antonio, que passa en tots els contexts, no només en els festivals, evidentment, ni en els cinemes, passa en l'habitatge, passa a tot arreu. I hem tendit durant molts anys a posar l'estigma en la persona i la persona no és la que limita. El que limita són els contextos i els espais. I una miqueta s'ha de tenir molt en compte que quan parlem d'inclusió és perquè prèviament hem exclòs a la gent. I quan hem exclòs vol dir que hem deixat molta gent fora, molta. Llavors hem de canviar aquest pensament, no? En comptes de pensar en inclusió, hem de pensar des de la base, que comptem amb tothom. Llavors, quins suports podem donar i quines eines, quines estratègies, que per això vull una miqueta a la taula, poder ajudar-vos a tenir eines, a tenir estratègies, a pensar en aquests suports que podeu oferir perquè aquestes limitacions, aquestes barreres vagin desapareixent. Moltes gràcies, Marta. Jo crec que estarem d'acord o seran complementàries totes les intervencions que farem i en aquest sentit, el que reforçar el que ha dit la Marta i aquí sí, deixeu-me ser una mica més formatiu en aquest sentit, no? I com el model social o el concepte o l'evolució del concepte de la discapacitat, doncs potser no tothom l'hem viscut, però passa d'un inici que era més tradicional o de presidència, en el qual les persones amb discapacitat estaven amagades. Fins i tot n'hi havia lleis que se deien de vagos i maleantes i fins i tot no volen recordar el campos de concentració o les morts d'aquestes persones perquè no se consideraven ni com a persones. D'aquest model, i no fa gaire, es va passar a un model mèdic rehabilitador, no? Com deia Marta, en el qual les persones amb discapacitat eren persones que tenien problemes, limitacions, que s'havia de protegir, un proteccionisme i una llàstima molt acuciants i que, a més, tot es podia solucionar amb problemes mèdics o rehabilitació perquè tornin a ser normals, no? En aquesta definició, que després podem parlar sobre aquesta definició. Però des de ja fa anys hem passat a aquest model més social. Què vol dir aquest model social? I de vida independent? Com deia la Marta, vull dir, en aquest sentit es reconeix la diversitat de les persones i és l'entorn el que té unes barreres físiques i actitudinals, i és molt important també la part actitudinal, que discapacita a les persones.
¿vale? El problema no está ya en la persona, sino en el entorn, ¿vale? Que le fa que no està adequat a la seva capacitat, ¿vale? I aquest model, doncs, es basa en la filosofia, no? En el moviment de vida independent, que sembla mentida, però és simplement el dret de qualsevol persona a decidir sobre la seva pròpia existència i la seva inclusió en la comunitat, val? Perquè no totes les persones encara avui tenen aquesta possibilitat, val? I això implica el principi, no? D'autonomia personal, d'autodeterminació i d'inclusió de totes les persones en la societat, val? I entenc que la cultura, i parlant en els dos sentits, no? És un dret també, que sempre parlarem de drets, que té tothom, però que també les persones amb discapacitat i que, com s'ha parlat abans, no només com a receptores per gaudir de la cultura, sinó també com a participants actives, gestores, artistes, organitzadores, en aquest sentit. Molt bé, jo el que podria aportar també des de la total humilitat, des de Propa Cultura, perquè al final nosaltres com a organització el que intentem sempre és fer escolta activa d'entitats com les vostres que viu molt més el dia a dia i l'activisme de les necessitats reals de totes aquestes persones. Llavors el que nosaltres intentem des de la nostra perspectiva és sempre basar-nos molt en les realitats de les que ens nodrim a través vostre, no? De poder parlar amb les persones realment que viuen aquestes realitats i preguntar-los amb elles directament què necessiten i què volen aportar, què poden aportar. Vull dir, al final, des de la humilitat i des de la fuga directament de suposicions, no? Nosaltres sempre intentem escoltar totes les parts implicades i ser una mica aquest vincle, aquest punt de sensibilització, no? El que pretenem nosaltres sempre és detectar quines són aquestes necessitats explicades directament per les persones implicades del col·lectiu en qüestió o de les vivències que estan tenint i des de la nostra força intentar explicar a la nostra xarxa com adaptar o com poder facilitar aquest accés i sabent i detectant aquestes necessitats serà molt més senzill aplicar certes mesures que potser des del desconeixement, perquè a vegades també el que volem transmetre moltes vegades és que la implicació d'aquests espais hi és, el que passa que hi ha molt desconeixement, moltes pors, llavors el que animem sempre és a poder parlar directament amb les persones i detectar aquestes necessitats i aplicar el que realment sigui necessari i de quina manera, no? Vull dir, una mica el concepte aquest que comentàvem de l'entorn que no facilita buscar aquesta igualtat o equitat, no? Que diem a cadascú el que necessita. No tots necessitem les mateixes coses i al final el que volem transmetre també des de Propa és una mica que fer un espai cultural més accessible no és només per una determinada persona o un col·lectiu, és que l'accessibilitat és per a tothom i normalment aquestes mesures facilitadores al final se'n nodreixen moltes més persones de les que en un inici potser havien pensat, no? Des de la seva ideació potser sí que les penses per una determinada realitat, però que després veus que l'accessibilitat el que fa és bé a totes les persones i llavors que qualsevol espai més accessible al final és un bé per a tothom. I des d'aquesta perspectiva jo penso que és molt més fàcil voler implicar-se i adaptar-se perquè te n'adones que el que estàs fent no és per un reducte de persones molt concret, sinó que és aplicable a moltes altres realitats del nostre dia a dia i de persones que ens trobem cada dia pel carrer, no? Molt bé. Si em permeteu, vull dir que és molt interessant el que ha dit la Mariona en aquest sentit i sempre m'agrada posar dades sobre la taula en el sentit, i com parlava el Guim, vull dir, dels 8 milions d'habitants a Catalunya, el 8,4% més o menys són persones amb discapacitat reconeguda. Val? Què vol dir discapacitat reconeguda? Que n'hi ha un percentatge, n'hi ha estudis que diuen que més o menys un 2%, que n'hi ha persones que encara no tenen aquesta discapacitat reconeguda. Però l'accessibilitat, com deia Mariona, no només és, i
i és molt necessària i imprescindible per a totes aquestes persones. Però és que després, si comencem a veure les dades de població i per exemple, el col·lectiu de 0 a 6 anys, que estem parlant d'infants, de dones embarassades que van anar al cotxet, vull dir que tenen també dificultats de mobilitat i altres dificultats de comprensió i de més les persones grans que també, d'alguna manera, tenen o comencem a tenir ja en una edat alguns problemes d'aquest tipus, veiem que més del 30% de la població a Catalunya necessita de l'accessibilitat. Estem parlant de que un 8% és imprescindible, més d'un 30% es necessita, però el que deia la Mariona, tothom es beneficia de l'accessibilitat. Molt bé. Crec que aquesta primera intervenció ja fixa punts interessants, no? En aquest pensar en aquesta altra direcció que dèiem, no només què és allò que la cultura pot fer per les persones amb diversitat funcional, sinó què és el que la inclusió de tota aquesta diversitat pot aportar a la cultura i a la societat en general. No? I ens queda mitja horeta, ja per passar a qüestions més pràctiques, que voldria abans fer que dediquéssim una intervenció a pensar en aquesta part oculta de l'iceberg que dèiem abans. No? És a dir, tota aquesta gent, la majoria de persones amb discapacitat funcional, que potser seguretat, segons les estadístiques, tota aquesta majoria de gent amb discapacitat funcional que no està accedint als festivals de cinema, però també a la resta del circuit cultural. Què és allò que necessitem de la cultura en general i dels festivals de cinema en particular perquè sigui realista pensar que tothom, per a tothom pugui ser interessant, pugui ser significatiu participar d'aquest món cultural. I també, igualment, amb l'ordre lliure que vulgueu. Vinga, me lanzo yo otra vez. A veure, una miqueta crec que aquí hem de tenir en compte dues coses, no? Una part és aquest públic, no? Aquesta part de baix de l'iceberg, per què no està accedint als festivals, i hi ha una part que és, jo crec que és part de que les persones potser veuen que no és per ells, no? O no és per elles. Del que deia abans el Rubén ha fet molt mal, no? O sigui, tota la història de com s'ha tractat la discapacitat al llarg del temps ha fet que les persones encara creguin que hi ha coses que no estan fetes per elles. No? Això no estarà preparat per mi o no és per mi i se n'adonen. O també la mirada de la resta del públic de quan assisteixen certs col·lectius amb un festival, amb un cinema, amb un museu, encara aquí s'ha de treballar moltíssim. No? Llavors, com ho rep la persona, com la pròpia persona l'hem d'empoderar, i amb això també després parlaran del tema de la targeta de discapacitat i tot això sortirà. I l'altra part és com des dels equipaments convidem a les persones a dir això és per tu, o sigui, vine i aquí t'esperem, o sigui, ets benvingut, ets benvinguda i tenim ganes de que vinguis. També és veritat que hem de tenir en compte què necessita aquesta persona. No? Hi ha molta diversitat, o sigui, aquí estem representants de diferents entitats i de diferents col·lectius i clar, atendre a tothom, potser a vegades el propi festival, el propi equipament no està segur si ho estàs fent bé, no està segur si està preparat, però si ja et fas aquestes preguntes és que ho estàs fent bé. Perquè vol dir que t'increpes a tu mateix o a tu mateixa de dir, ostres, què falta, no? Bueno, què falta? Doncs posem-nos les piles cap aquí i tenim, apropa té els 18 anys de trajectòria que té amb molta experiència que pot assessorar i que pot acompanyar, i les entitats sempre estem allà per acompanyar amb tot això.
Sí, jo voldria dir, ara en relació a això que deia la Marta, de la visió global doncs, de la cultura que s'ha tingut, ja no només que les persones amb discapacitat puguin tenir aquesta barrera ja d'entrada de pensar que allò no és per elles, que això és una realitat, és un problema de barrera ja totalment psicològica de pensar que allò no és per tu, però és que realment el model cultural que hem tingut sempre de cultura elitista per unos pocos i és que arriba a gairebé tothom, aquesta sensació, no? Vull dir que l'altre dia també llegia un article que parlava d'un estudi que havia fet l'Arts Council que deia això, no? Que de la producció cultural que es feia, només un 15% arribava a la població. Un 15%, és a dir, un 15% de la població s'enterava de les coses que es feien i llavors un 2% era ja gent com molt de l'àmbit de la cultura. No? Llavors és com realment ja partim d'un model, d'unes polítiques culturals molt poc afavoridores de que la gent pensi que la cultura és per elles i ja més si parlem d'aquests col·lectius que ja de per si han tingut moltes més dificultats i també tenen aquesta barrera totalment fonamentada de que allò no és per elles. No? Llavors, jo crec que aquí hem de fer una feina totes de sensibilització, de fer molta pedagogia i de fer accessible aquesta oferta cultural per entendre que la cultura és per a tothom i que és un dret per a totes les persones, a les quals totes hi podem accedir, perquè les persones som cultura i no podem negar el dret a cap persona a poder exercir el seu dret, igual que hem de poder fer possible tota la resta de drets fonamentals recollits en la Declaració dels Drets Humans. No? Vull dir, hem de fer molta pedagogia amb això i ficar la cultura també en el centre de drets com la resta, com l'educació, com l'habitatge, com la salut, i aquí és on hem de fer molta feina de trencar molta barrera mental. No? Llavors també perdre una mica com a espais culturals la por. No? La por que ja no és només que la persona no sàpiga que hi pot anar, sinó que és que el propi equipament no se sent com capaç d'atendre la diversitat o els nous públics, com aplicar aquestes noves mesures d'accessibilitat. No? Llavors és com que fomentar molt aquest acompanyament, que també des de Propa intentem oferir molta formació, tant dins l'àmbit de programadors culturals com dintre de les entitats socials, també més a nivell de formacions més educatives en el món artístic per a educadores i educadors socials, perquè també implementin les arts en el seu dia a dia amb aquestes persones, perquè es torni també una realitat diària. No? I en els equipaments oferir totes aquestes jornades, formacions, sessions de treball perquè se sentin més segures a l'hora d'aplicar aquestes mesures, perquè al final ens adonem que la majoria estan disposades i hi ha molt bona voluntat de poder-ho fer. El que passa que a vegades aquesta por i el desconeixement et tira molt enrere. Llavors jo crec que aquí hem de fer com aquesta feina d'intentar ser presents per ajudar a totes aquelles persones dins de l'àmbit cultural que treballen dins espais culturals que siguin més accessibles i que perdin la por i que de la mà d'entitats com la nostra i evidentment totes les altres puguin poder començar a fer més camí. Doncs poc més que afegir al que han dit les companyes, perquè totalment d'acord en el que han dit i que aquest procés de sensibilització, empoderament, però de les dues parts, és necessària i la informació sempre és molt important, val? Per no crear frustracions en les persones, perquè això és el pitjor que pot passar, no? Que s'ha comentat, que una persona amb discapacitat intenta gaudir d'un espectacle i que a l'arribar-hi la manca d'informació o altres hagin fet que no hagi pogut gaudir d'aquest esdeveniment cultural, i això el que crea és ja una estigmatització o un sentiment o una experiència mala d'aquesta persona que potser ja no tornarà o tindrà més por per tornar a aquest esdeveniment. Val? I en aquest sentit també és molt important, no? I el que estem veient, no? Nosaltres, i parlo ja una mica de com, no? Totes les consultes que ens arriben moltes consultes de persones amb discapacitat, i com la cultura, el dret a la cultura o l'accés a esdeveniments comença a ser
des de fa un parell d'anys, no? Com algo que sovint ens arriba. Val? I això què vol dir? Doncs que n'hi ha un interès, que l'interès, vull dir, no s'ha superat l'accessibilitat en altres sectors, però sí és veritat que en el dret a gaudir del teu temps lliure i de la cultura, doncs està present les persones amb discapacitat i tenen ganes. I això m'agradaria compartir-lo perquè sapigueu que les persones amb discapacitat volen. Molt bé, moltes gràcies. Doncs aquesta primera part, que estava una mica més adreçada a intentar despertar una reflexió, potser a generar més preguntes que respostes, la podríem seguir durant hores, crec. La deixarem per avui aquí i passarem a una part com més d'intentar acostar-nos a les inquietuds que se'ns han manifestat al voltant d'aquesta taula i poder intentar acollir-les amb tantes respostes com puguem, no? Una mica a partir d'aquestes també, d'aquestes idees que han anat sorgint dels diferents models, de pensar la diversitat funcional, de com aquesta incideix en una millora pel conjunt de la societat, etc. I ho aniré llegint, ho aniré comentant, per exemple, volíem alguns dels punts de... A veure, que m'ha marxat, aquí està. Alguns dels punts de reflexió que ens hi volíem acostar avui tenia a veure amb la formació, per exemple, de l'equip del festival, no? Com fer arribar aquesta idea que és una qüestió de la qual no es pot prescindir, perquè, com deia el Rubén ara, ja hi és present. Com assenyalava el Guim a la presentació, a més hi ha un marc legal que també ens diu que no en podem prescindir, però és que, a més també és una realitat que anirà a més, diguem, no? Que en la mesura també en què altres suports i altres maneres de viure per les persones al final estiguin disponibles, més enllà de la tradicional manera d'atendre aquesta qüestió, que siguin les famílies o que estiguin en institucions, hi haurà una participació social en general més gran i també d'accés a la cultura. Per tant, és una realitat que estarà cada vegada més present. Llavors, qüestions com, per exemple, quan pensem en quines sessions de les que programem creiem que hi haurà assistència de persones amb diversitat funcional. Clar, aquí, amb tot el que hem comentat, sí que potser hi ha alguna sessió que per la temàtica o per les persones en concret que fan aquella projecció, pot haver-hi una major assistència de funcional. Però, en general, sempre crec que el que s'ha dit com que és un dret de totes les persones, sempre han de tenir disponible la possibilitat d'atendre a tothom de la millor manera. I pensar en aquestes, per exemple, aquestes fitxes que esmentava el Guim al principi d'accessibilitat, fitxes d'accessibilitat i aquests formularis de necessitats que s'hauran de posar disponibles, sempre entendreu, no sé com ho planteja el codi, perquè no he tingut encara ocasió de ficar-m'hi en aquestes 400 pàgines, però en tot cas aquestes fitxes de necessitats sempre potser les hauríem de pensar més com una obligació de l'organització, de posar-ho a disposició perquè pugui ser una eina que ajudi a organitzar millor, però en cap cas com una obligació de les persones. Com assenyalava el Rubén quan parlava dels diferents models de la discapacitat, el problema ara ja sabem que no estan les persones, és l'estructura social. Per tant, no podem posar més obligacions a les persones amb discapacitat funcional de les que tenen la resta d'espectadors que venen als nostres esdeveniments. Per tant, de totes aquestes qüestions, parlava el Guim també de la lògica preocupació de com gestionar les queixes o com gestionar les coses que no han funcionat bé a nivell d'accessibilitat. Llavors, jo us volia posar sobre la taula també la qüestió
d'entendre l'accessibilitat no només com fer les coses, sinó tenir present també la qüestió de com fer-les. Al món de la cultura està claríssim el valor d'allò simbòlic més enllà del material. I quan el Teatre Nacional, per exemple, per posar un exemple que tinc ara així, quan el Teatre Nacional, la porta d'entrada és com el panteó d'entrada a l'Olimpo de los dioses, pràcticament, tu entres allà i estàs entrant en una dimensió meravellosa i, en canvi, si, per exemple, ets usuari de cadira de rodes, et toca entrar per un lateral, amagadet, per on entra la cervesa. Llavors, és en contra de la cervesa, però no és la mateixa experiència. És impossible que ho sigui. I no només per a la pròpia persona. Jo ara penso molt, tinc dues filles, bessones de 2 anys, i ja m'estic morint de pena de pensar quan vulguem anar al cinema, quan vulguem anar al teatre, quan vulguem anar, com és molt probable que els encomani aquesta desgràcia d'entrar per on entren les cerveses, de potser llocs on no ens oferiran la possibilitat de poder estar juntes, que hem de decidir entre o no participar-hi o fer-ho d'una manera absolutament violenta per nosaltres. Llavors, pensar això, no només l'accessibilitat en el sentit de poder fer les coses, sinó com les fem. Com les fem, perquè al final el com pot arribar a ser tan important o més que el fet de fer-ho. Fer-ho de qualsevol manera, doncs tampoc. I en aquest sentit, sí que us volia demanar això, des de la vostra experiència, quines mesures pràctiques a l'hora de pensar això, a l'espai físic o comunicatiu o a nivell, a diferents nivells, que per això la taula és rica, quines mesures pràctiques penseu que és com més urgent de començar a treballar de cara a no només que la gent pugui accedir, sinó que pugui fer-ho en bones condicions. Molt bé. Jo, si vols, Marta, me lanzo. Així no te dono les responsabilitats sempre de ser la primera. Vale. Jo ara sí que m'agradaria explicar-vos una mica arrel de l'experiència amb grups que han vingut a través de Propacultura, entitats i serveis socials que tenen a persones amb discapacitat o d'altres àmbits en situació de vulnerabilitat, com ho treballem crec que està molt més estructurat perquè ho fan a través del nostre web i aquí tenim com, diguéssim, més protocolaritzades aquestes coses i llavors les persones que venen a prop als equipaments expliquen moltes coses abans d'anar-hi. Llavors hi ha una part més genèrica de l'equipament que creiem que és molt important i també des de prop hem intentat incidir-hi, és en millorar molt els apartats d'accessibilitat dels webs, és a dir, que els webs dels espais siguin molt clars en les mesures d'accessibilitat que tenen i, evidentment, no només de l'espai físic, sinó de les mesures d'accessibilitat i de les funcions que programen, si n'hi ha d'accessibles, si no, quines mesures, etc. I que sigui relativament fàcil i accessible comprar una entrada. I després, grups que venen a Mapropa, com que ens adrecem a grups i ve un col·lectiu de 5, 10, 15 persones, el que sempre fan quan accedeixen al web de Propa per fer una reserva a un espai és omplir tot un formulari bastant ampli a nivell d'accessibilitat. Llavors, l'equipament sempre rep una reserva amb molts detalls de les persones que vindran, a nivell d'accessibilitat, per exemple, persones que venen amb cadires de rodes, quin tipus de cadira, si són una cadira d'aquestes més grosses o persones que venen amb cadira però després s'asseuran a una butaca. És a dir, que intentem que sigui un formulari bastant específic de les necessitats d'aquell grup i, a més sempre, amb una opció d'observacions més àmplies perquè puguin expressar una mica les necessitats més concretes, perquè al final, com que no podem parlar de coses, i el que dèiem, d'una cosa igual per a tothom, ni que aquestes mesures serviran a un grup però no a un altre, el que volem una mica que expliquin quina ubicació de sala els hi seria més convenient, si volen estar més a prop de la sortida per si s'ha d'anar al lavabo o si volen estar més a davant o més enrere per temes d'audició. És a dir, intentar que hi hagi una seguretat per ambdues parts. Del grup quan hi va per saber que es trobarà amb el que necessita i per l'equipament de no tenir ensurts d'última hora, ostres, m'han vingut 10 cadires, no m'ho esperava, a veure com ho faig. Vull dir que hi ha d'haver molta comunicació i sempre intentem promoure també, si es pot inclús fer una trucada, molt millor per esclarir dubtes possibles i s'agraeix per ambdues parts.
Després també, després de la sessió, enviem una enquesta de valoració, que això també creiem que és molt positiu perquè a vegades fem unes coses que potser pensem que han sortit molt bé i resulta que no. I llavors, en general, surten bé i les persones que venen estan superagraïdes i felices d'haver vingut, però sí que hi ha matisos que potser està bé, un cop passada l'experiència, que podem millorar. Vull dir que al final el que dèiem, no s'ha de tenir por, no? Tu poses tot de la teva part, però sempre hi ha coses que es poden millorar i per la propera segur que hi ha coses a canviar que ajudaran molt. I llavors el que també comentem molt a les nostres formacions d'accessibilitat que fem quan s'adhereix un nou equipament, sempre intentem fer com una formació a l'equip al complet, no? Des de persones de taquilles, de sala, oficines, comunicació, tothom que vulgui s'hi pot apuntar perquè creiem que al final és com molt estructural, no? És molt important que aquell equipament en matèria d'accessibilitat sigui com molt conscient de la tasca que està fent el seu equipament al respecte i que se'n senti orgullosa, no? Llavors, a vegades tenim tendència només a donar aquesta informació a determinades persones, però creiem que una formació integral a tot un equip dona molta més seguretat i molta més empatia a tota l'organització. Llavors, si se sap que allò s'està fent i que el teu equipament és conscient, responsable i social, crec que és important i que fas la teva feina sempre molt millor. I el que deies tu, Antonio, també ho parlem molt en aquestes formacions, d'aquest simbolisme que tu parlaves, no? A vegades amb la millor voluntat, a vegades fem coses que poden ferir la sensibilitat de la persona perquè al final és el que dius, no? Si no pots accedir d'una manera i et fan accedir per una altra, però que tampoc és la més adequada perquè no està preparat l'espai per fer-ho, hi ha aquest simbolisme darrere que és molt important de cuidar, de que si has de fer un accés diferent el facis d'una altra manera, amb un acompanyament, amb un afecte que no sembli que allò és una cosa estranya que estàs improvisant en aquell moment i que la persona se senti violentada per accedir a aquell espai. O sigui que també jo crec que tenir molt en compte això i fer passets, és a dir, no voler fer totes les coses de cop. Accedir al que es pugui fer des d'un inici i a poc anar prenent més mesures i anar millorant, però no voler abarcar molt, sinó que crec que la prudència també està bé i a poc anar fent passos. Molt bé, doncs jo crec que la Mariona l'ha dit tot, vull dir que poc més podem reforçar, però en aquest sentit, i com deia la Mariona, o sigui, és molt important la informació per no crear frustracions ni problemes, encara que, com diu la Mariona, també hem de fer una escolta activa al final de qualsevol esdeveniment. La informació és bàsica sobre les condicions d'accessibilitat. Bueno, ja, suposo que ja sabeu, vull dir que fins i tot el mateix material informatiu ha de ser accessible. El cartell, la xarxa social, la descripció d'imatges, la lectura fàcil, el tipus de lletra. Vull dir, tot això és molt important, però també les condicions d'accessibilitat. Vull dir, això no és un examen del propi festival o esdeveniment, sinó, com a mínim, és una informació que les persones han de tenir abans de poder aventurar-se, perquè al final és una aventura, és tota una cadena d'accessibilitat, no? que parlaven des de poder llevar-se al matí i fer les coses bàsiques a casa, fins sortir de casa i anar fins al festival. És tota una cadena i en qualsevol moment que es trenca aquesta cadena, doncs l'accessibilitat es perd. Aleshores, és molt important que ja des de la planificació de les persones amb discapacitat puguin tenir tota aquesta informació al web, a altres mitjans. Vull dir que, així com coses pràctiques, el que s'està utilitzant molt és, no?, aquest tipus de widgets a la web de diversos establiments on surt tota una fitxa molt més detallada en totes les mesures d'accessibilitat que té l'establiment. Vull dir, perquè al final en una web pots posar, oye, pues mira, pues accessible o no accessible o practicable o el que sigui, però és en realitat en el detalls on han d'entrar algunes persones amb discapacitat, perquè el saber si els serveis higiènics són accessibles o no, o practicables, o si n'hi ha un petit graó, encara que siguin 3 centímetres a l'entrada, això, doncs, per moltes persones, doncs, suposa una barrera igualment, val? I el que deia la Mariona, és molt important en aquest sentit un contacte. Una persona
que pugui estar o atenta o pugui organitzar aquesta o coordinar aquesta part de la informació és molt important, perquè nosaltres sabem, totes les persones que ens arriben, doncs fan, a més de veure en la web totes les condicions d'accessibilitat, doncs volen confirmar tot això, doncs truquen, pregunten, exposen les seves situacions, val? I una bona pràctica, la que ha dit la Mariona, és bueno, en el propi formulari d'inscripció, doncs, veure les necessitats d'aquestes persones. Val? En aquest sentit, també és molt important lo de la formació a l'equip. Més enllà de que ara sigui ja una obligació, nosaltres des de sempre hem fet aquest tipus de formació a l'atenció a la diversitat i el primer que t'adona és que n'hi ha una certa por de les persones que atenen al públic a tractar o no saber com tractar les persones amb discapacitat. I això es trenca, aquestes barreres es poden trencar fàcilment en aquest tipus de formacions, que la fem en primera persona, que fem dinàmiques, vull dir, perquè tinguin una sèrie de pautes, val? Però el que sí que és així en general per a tothom, vull dir que hem de tractar sempre i parlar directament amb la persona i sobretot tractar-la segons l'edat que té i no fer aquest tipus de proteccionisme o infantilisme, val? A les persones. I en qualsevol cas, també el que parlaven, no? L'escolta activa, al final de qualsevol esdeveniment, és molt important, val? Perquè en això crees bueno, un model o una relació de confiança amb les persones amb discapacitat. Sobretot si, a més d'escoltar la seva necessitat o valoració una vegada participat en l'esdeveniment, el que fa és donar-li resposta i fins i tot quan facis millores en aquest sentit, tornar a contactar amb aquestes persones per comentar-li aquestes novetats. I el dic perquè nosaltres sí que rebem molt, val? No. Nosaltres el que rebem molt són aquest tipus de queixes, també, val? I nosaltres expliquem quin és el procediment per fer totes aquestes queixes, però el que sí que sabem i el que veiem és que al final n'hi ha gent que quan li expliques tot el procediment de queixa, val? El que et diuen és que no volen fer aquest tipus de queixa perquè històricament no les ha servit per res. Aleshores, per trencar aquesta part i perquè pugueu guanyar aquesta relació de confiança, el donar una resposta i fins i tot informar de les millores, creiem que és molt important. Pues, jo em sumo, bueno, a tot el que han dit ja anava tachant coses de la meva llista que volia comentar. Sí que crec important destacar que una cosa a fer que és bàsica és fer proves pilot. O sigui, al final tots aprenem conjuntament, no en sabem tots de tot, i fer una prova pilot i fer un aprenentatge conjunt ajuda molt. O sigui, ajuda a la part de la formació, però si a més jo feia una prova pilot, ho poso en pràctica, ja tinc aquell públic, no?, al que convido a venir a veure que he fet unes adaptacions, ho he posat a veure què els hi sembla, aquest recull que també deien la Marina i el Rubén, de veure què passa, que alguns dels ajustos que hem fet o dels canvis que hem fet, si serveixen o no serveixen o què es pot millorar, o sí, mira, ho hem fet superbé, que guai. No? I també trenques una miqueta aquesta por inicial del propi equipament o del propi festival a rebre aquest públic. Això ja ajuda moltíssim, no? També hem de tenir en compte d'una figura que potser no en sou coneixedors, que són els grups de validadors. Hi ha grups de validadors que són grups de persones que es dediquen a fer aquestes validacions d'accessibilitat. Aquests grups de validadors estan formats per persones amb discapacitat, depèn de cada discapacitat. Hi ha especialistes de discapacitat intel·lectual, de mobilitat, de visual, i són els que acrediten, estan formats per acreditar això, van acompanyats d'una persona tècnica. Llavors, aquests grups poden fer aquesta prèvia de què puc fer, què li passa al meu festival o al meu espai, de com el puc fer més accessible, i després
respecte a l'informe que ens donen, quins canvis he de fer i després es torna a provar si tot està bé. Per una altra banda, respecte al que deia l'Antonio, de les entrades aquestes per la zona de la cervesa, si et regalen una cervesa, doncs mira, encara sortiries guanyant, però no te la donen, segur. És el que veureu en el codi que posa com a ajustos raonables. Llavors, el codi està molt bé perquè és un gran pas, però hem de tenir en compte que hi ha moltes vegades que posa aquest tema d'ajustos raonables i els ajustos raonables no són suficients. Llavors també hem de ser crítics amb això, no? I hem de fer, potser ara només podem fer un ajust raonable per donar resposta a aquesta situació i evidentment que la persona pugui participar de l'activitat, però hem de començar a pensar com aquest ajust raonable passarà a ser una realitat de que es pugui entrar al TNC per la porta que entra tothom. No? Quan farem aquest canvi? Hem de treballar per això. I en la línia de tot l'altre, dir-vos que a nivell de queixes, si estem informant bé, no? Si ens hem format, si estem dient que estem fent accessible el nostre festival, el nostre espai, i anem donant divulgació, i tot i així, rebem queixes, és una bona senyal, perquè estem generant moviment. O sigui, estem fent coses, està venint aquest públic i es queixa perquè hi ha coses que es poden fer millor, però ja estem fent que la cosa tingui moviment, no? I això és important. No ho farem bé de primeres, perquè és el que us deia, tots hem d'aprendre, no? I aprenem conjuntament, però si hi ha queixes perquè estem fent coses, benvingudes siguin, no? I llavors passem a que aquesta queixa, donar-li la visió de constructiu, no? De com podem fer aquest canvi, què ha faltat. Hi haurà queixes que no tindran la raó de ser constructiva, però en general això ens pot anar superbé. I l'altre que jo crec que és bàsic, que deia també el Rubén, és el tema d'un referent d'accessibilitat. És molt important saber a qui t'has d'adreçar per preguntar quines mesures hi ha i què. Perquè a les webs, de veritat, si potser no necessiteu d'accessibilitat, però aneu a qualsevol web de qualsevol equipament, intenteu trobar on està la pestanya d'accessibilitat. És superdifícil. I és difícil saber què és per tu i que tenir un telèfon, una persona de contacte a qui trucar i dir, mira, la meva situació és aquesta, quines mesures d'accessibilitat teniu? O quan vas al festival que hi hagi una persona referent que sàpiga totes les mesures d'accessibilitat, és superimportant, ajuda moltíssim i redueix moltíssim les queixes i sobretot ja no tant les queixes, a mi el que em preocupa és el malestar de les persones, no? La mala vivència, com també s'estava dient, d'aquest passar-ho malament. Per què? Si puc atendre't i puc estar per tu, potser no ho estem fent bé, però jo t'acompanyo, no? Això també ho deia la Mariona, aquest acompanyament de, vale, ostres, sí, ho reconec, això no ho hem fet bé, però intentem fer-ho millor. Jo volia afegir una cosa, Marta, això que comentaves, que crec que també aquí és molt important el concepte de xarxa, no? Vull dir que al final aquestes mesures s'estan començant a implementar i segurament ja hi ha companyes que estan fent coses. Doncs llavors una mica poder comptar amb aquestes figures o referents d'accessibilitat d'aquell equipament, si es coneix, o si no, doncs amb la persona d'aquell equipament que pugueu conèixer o que pugueu contactar, o també des de prop us podem facilitar algun contacte, perquè parleu i veieu una mica ja les experiències que s'han tingut, perquè com deia la Marta, les proves pilots són molt importants, però si a més hi ha equipaments que tenen experiència fent-ho, doncs llavors què millor que parlar-hi directament, no? Doncs aquí han fet una sessió relaxada, doncs a mi em ve de gust començar-m'hi a posar, doncs, i parlo a veure què han fet, què no han fet, no? I ja segurament elles han viscut alguns errors que potser tu ja et pots estalviar perquè ja han vist què funcionava, què no. Llavors una mica jo crec que el treball en equip, en xarxa, en aquest aspecte és superimportant perquè al final cadascú va avançant una mica en la seva línia, en les seves possibilitats i veure que hi ha coses que ja s'estan implementant i que estan funcionant, doncs crec que és molt inspirador conèixer aquestes bones pràctiques que es van fent a alguns espais que van sent referents i la informació es valora, evidentment, i de l'experiència se n'aprèn moltíssim de les persones que ja hi estan treballant. Hola, bon dia. Jo volia dir una cosa molt breu. Soc la Irene Calvís, del programa social del Liceu, i només oferir una mica com un exemple del que s'ha fet en aquest teatre. Nosaltres, l'any 2014, vam fer una primera auditoria amb DINCAT i amb ells vam descobrir, es va fer una diagnosi i amb ells vam descobrir la quantitat de coses que podíem arribar a millorar en termes d'accessibilitat i d'inclusió. Gràcies a aquesta auditoria
vam començar a aplicar una sèrie de millores i de canvis. Per exemple, el 2015 ens vam fer de la pròpia cultura, que encara no hi érem, o sigui que vam entrar bastant tard, i també vam establir algunes millores en qüestions de termes d'accessibilitat, com la inclusió de la lectura fàcil en els resums de les òperes o, per exemple, el bucle magnètic a la sala. Però amb això vull dir que jo crec que el tema de l'accessibilitat i de la millora de l'accessibilitat d'un equipament o d'un festival o d'un equipament cultural és una cosa que s'ha d'anar fent progressivament. Jo crec que és important establir com una espècie de pla d'accessibilitat que prioritzi allò que creiem que és més important o que s'ha de canviar perquè és molt flagrant i perquè realment estàs fent una discriminació molt bèstia i, per tant, anar cap allà. ¿Vale? Però penso que una de les coses que em sembla que ha dit la Mariona, que jo crec que és hiperimportant, és per fi ara tenim una llei, no? Que és la resolució de la llei de l'accessibilitat, que ara sí, fijo, no hi ha volta enrere, és a dir, per més que canviïn governs i per més que no sé què, jo crec que aquesta és una gran eina que ens dona una base importantíssima per anar avançant en termes d'accessibilitat i d'inclusió i, per tant, ho hem de celebrar, jo penso. L'aplicació d'aquesta llei vol dir també mirar amb quins recursos apliques aquestes millores, no? És a dir, com pots implantar aquesta millora de l'accessibilitat del teu festival o del teu d'allò. I després penso que també és molt important el tema de la formació, perquè a vegades ens trobem que des de la pròpia institució tens reticències, no? És a dir, des de la pròpia institució, des del propi organisme o des del propi festival, no tothom considera que allò pot ser prioritari. Doncs, com n'és d'important, jo crec, aquestes formacions, aquests espais de sensibilització, perquè aquesta política de millora acabi sent una mica l'ADN del teu equipament o del teu festival o d'allò. I, per tant, jo penso que aquest enxarxament amb equipaments, amb festivals, és importantíssim. Penso que és la manera també de trobar recursos, no? I de trobar solucions a problemes que moltes vegades no saps com afrontar. Ara, per exemple, us poso un exemple que ens ha passat, que quan parlem d'inclusió, ara ens estem trobant en què tenim algun públic que comencen a demostrar processos de pèrdua cognitiva, no? Processos neurodegeneratius, no? Per edat més avançada. I com hem d'atendre aquests casos, perquè són moltes vegades casos de persones que estan molt soles o molt aïllades, de sobte, parlant-ho amb altres equipaments i podent enxarxar i podent mirar, escolta, i vosaltres què feu i com ho feu? Penso que, a més, o sigui, a part dels nivells més oficials de propostes, també hi ha aquests altres nivells d'enxarxament, que jo, com deia la Mariona, crec que són superimportants. O a través de les entitats, no?, de persones amb algun tipus de diversitat funcional, no? Doncs amb la Marta, no? I l'associació Aprenent. Ostres, com podríem millorar les funcions relaxades? Com podríem fer, no? Doncs penso que ens hem d'utilitzar les unes a les altres en aquest sentit i consultar-nos molt més i enxarxar-nos molt més en general, crec. Molt bé, moltes gràcies, Irene, per la intervenció. Crec que ens ha passat el millor que ens podia passar, que és que hem parlat molt i tot i així ens quedem amb ganes de parlar més. Crec que és una qüestió a la que obres un angle, doncs se t'obren 10 més i pots anar fent cada vegada un apropament de més detall i més acurat. Avui ja hem complert amb el temps que tenim assignat i esperem que serveixi com a punt de partida per seguir pensant, per seguir reflexionant, per pensar, com ara s'ha comentat, mesures que a dia d'avui poden ajudar a millorar la gestió dels esdeveniments culturals i tenir també aquesta perspectiva present, que allò que fem avui, que és bo fer-ho, no necessàriament és el punt final. Al final, quan arribem, hem d'arribar a que tot això no sigui necessari. És a dir, l'accés a la cultura ja estigui pensat a tots els nivells
per tothom i no calgui informar i no calgui trucar per telèfon i no calgui dedicar el teu temps i la teva energia a facilitar la feina dels altres. Aquesta feina ja estigui feta i no sigui necessari. Tot i que a dia d'avui potser hi ha aquestes mesures transitòries, aquests projectes pilots que deia la Marta, aquestes bones experiències que s'han fet esment, doncs puguin ser d'utilitat, sobretot, perquè la gent hi vagi, no? Crec que és molt important la idea que ha apuntat la Marta, no? Que hi hagi queixes no és el problema. El problema és que no n'hi hagi, perquè vol dir que no hi ha prou accés. Perquè, evidentment, si hi ha un accés generalitzat, doncs, òbviament, hi haurà dificultats i, per tant, això s'ha d'expressar d'alguna manera. Per tant, fem tot el possible perquè la gent es queixi molt i es queixi bé i anem fent coses per fer-ho possible i avançar cap a un horitzó en què ja no calgui que això sigui una cosa explícita, estigui totalment incorporat des de pensar l'espai físic, a pensar a la web per comprar les entrades, que puguis estar on tu vulguis o necessitis, que no hi hagi un lloc especial per la gent especial. Pensar que aquesta gent especial no és tan especial. Tenim família, tenim amics, anem als esdeveniments culturals amb família, amb amics. Ho hem de poder fer així. No és de rebut que per poder veure qualsevol acte cultural hàgim de renunciar a aquests vincles. Si la cultura és això, no anem bé. La cultura ens ha d'ajudar a enfortir i a enriquir aquests vincles, no a trencar-los. I no som tan diferents. Som una mica diferents, però al final la necessitat de la cultura i el que ens aporta la cultura és exactament el mateix. Per tant, moltes gràcies a tothom per la participació, sobretot a l'organització, per donar-nos aquesta oportunitat de començar, aquest punt de partida, de començar a pensar, de començar a fer aquesta excusa, la poder d'accessibilitat, que és una excusa, i seguim avançant per una cultura més rica, més plural, més interessant i més vivible per tothom. Moltes gràcies i crec que us passarà mails de contacte per les persones que heu participat a la formació i si voleu fer alguna altra consulta o qüestió, aquests mails estan oberts al que vulgueu dir. Moltes gràcies i fins a la propera. Moltes gràcies, Antonio, Mariona, Marta, Rubén. Bé, abans de tancar la sessió, que evidentment sortim amb el que havíem comentat en una trobada anterior que vam fer nosaltres amb preguntes i amb temes pendents de treballar i visions que jo crec que són molt positives i m'ha agradat això que aquest positivisme amb les queixes, rebre queixes realment no és el problema, el problema és enfrontar-les i saber-les gestionar. Ens queda molt poca estona a la sessió, però si no es fa res, allargarem una miqueta més perquè teníem una última part pendent que volíem introduir aprofitant que avui parlem d'aquest tema, i és la targeta de discapacitat que impulsa la targeta de discapacitat de la Generalitat de Catalunya, però que té una campanya, la Xavi, de l'Ajuntament de Barcelona, per impulsar-ne l'ús. I per fer això tenim l'Adriana Pérez del Festival Implus i l'Elisabet Vergés Segarra, responsable de sensibilització, lleure i esport d'ECOM, que ens en poden parlar com funciona i com la podem fer servir. Endavant. Hola, em sentiu? Hola. Hola, em sentiu? Vale. Sí, jo crec que sí que et sentim. Vale. Hola a tothom, jo soc l'Elisabet Vergés d'ECOM, però aquí vinc com a membre de la Xavi, no? La Xavi, què és? La Xavi és la xarxa d'accessibilitat i vida independent, no? És una xarxa que la componen unes 40 entitats de persones amb discapacitats que treballem en xarxa, no? Per fomentar la inclusió de les persones amb discapacitat, la defensa de drets, no? I llavors un tema recurrent, no?, és l'accés a la cultura, no?, com ja ha anat sortint aquí, no? L'accés a la cultura a les persones amb discapacitat amb igual de condicions que la resta de persones, no?
Llavors, diferents temes, com els que han sortit aquí, l'atenció, l'accessibilitat, però un tema també important és el tema econòmic. Ara vosaltres direu, ui, tema econòmic. No us avanço més coses, no? Però llavors hem creat aquest vídeo per donar a conèixer la targeta de la discapacitat, no dic més, el veieu, després suposo que sorgiran dubtes, qualsevol dubte ens ho pregunteu i també sabeu que després, a nivell individual, si voleu contactar alguna reunió, més així, més a nivell concret, que també us podem acompanyar. Bueno, res més. Us deixo amb el vídeo i a partir d'aquí... Les persones amb discapacitat volem accedir a la cultura i l'oci amb igualtat d'oportunitats. Això inclou també a totes les persones amb necessitats específiques i amb alguna discapacitat no visible. Perquè això passi, ja tenim un document acreditatiu, la targeta de discapacitat, que ens permet l'accés a recursos i serveis amb avantatges i descomptes dins l'estat espanyol. Per això pensem que la targeta de discapacitat hauria de comptar amb més suport també dins dels espais de cultura i arts escèniques. Per què volem més suport per accedir a la cultura i l'oci? El cost de la vida per a les persones amb discapacitat és molt més elevat, ja que som un col·lectiu que té moltes dificultats en el dia a dia. Algunes persones també necessitem una persona acompanyant el nostre dia a dia. Això ja està acreditat a la targeta i permetria facilitar la gratuïtat de l'acompanyant. Tenir cura dels altres no té a veure amb la generositat ni la solidaritat. És una necessitat de la societat per poder gaudir d'un dret i un bé comú sense barreres. Per sort, en l'àmbit de la cultura comencen a haver-hi bones pràctiques i ara és el moment de sumar-s'hi i garantir el dret d'accés a la cultura i l'oci de tota la ciutadania. Volem gaudir de la cultura i l'oci com tothom. Me gustaría es teatro, museo y cine. Todo esto es cultura, con los amigos y una persona de apoyo. M'agradaria poder comprar les meves entrades pel teatre, pel cinema, per un concert o per qualsevol espectacle cultural i poder dir a la guixeta que sóc una persona amb discapacitat i que tinc unes necessitats especials i això em pugui aportar uns avantatges com seure més a prop, tenir descompte per l'acompanyant. Jo estic assumint una despesa que és doble, perquè és la meva despesa, que la pago a ús, i la despesa de l'assistent que considero que com a col·lectiu i com a societat potser ens hauríem de replantejar de dir home, si el necessita és una cosa que igual ens podríem estalviar. Vols formar part del canvi? Implica't. Ofereix avantatges i descomptes per facilitar l'accés a la cultura i a l'oci de les persones amb discapacitat i els seus acompanyants. Si vols més informació, t'assessorem per fer-ho possible. Per una cultura accessible, justa i inclusiva per a tots els col·lectius. Hola, de nou. Nosaltres creiem que amb aquest vídeo era una mancança la Xavi al final treballem en grups de treball, llavors les entitats s'agrupen i hi ha un grup que és el tema de l'accessibilitat a la cultura. I ja hem anat parlant, i no em vull allargar, durant tota la sessió, que una cosa és fer accessibles els jocs, però una altra també és que sigui accessible perquè tothom hi pugui participar. I llavors ho explica molt bé el vídeo, que existeix aquesta tarja, que normalment estem molt acostumats al tema de la tarja rosa, el carnet jove, i això ho tenim superincorporat i tots els equipaments els hi fan descomptes, però aquesta tarja, no sé per quin motiu, no es coneix tant. Llavors hem iniciat aquesta campanya per donar-la a conèixer i com que entenem que poden haver-hi dubtes perquè parla això de l'acompanyant, que existeix dos tipus de targetes, si necessita acompanyar o no, i més que res per això, per donar-li més accessibilitat i si algú té algun dubte o té contactes directes amb els equipaments o és un equipament,
que sàpiga que des de la Xavi oferim aquest assessorament o qualsevol dubte que tingueu, doncs respondrem encantades. I no ho sé, no sé si voleu preguntar alguna cosa, però jo crec que ho deixaríem aquí perquè ja portem... A més, penso que queda molt clar amb el vídeo, però potser si més endavant us sorgeix algun dubte, perquè ara tanta informació avui, teniu el mail, podeu enviar un mail i nosaltres, des de la Xavi, encantades de donar-vos tota la informació que necessiteu. Molt bé, doncs moltes gràcies Adriana i Elisabet. També gràcies a la Xavi per la iniciativa, per donar-se a conèixer. Simplement ja tanquem la sessió, tornant a donar les gràcies a totes les participants a la taula rodona, a la presentació de la Xavi, també, com dèiem al principi, el suport i l'acompanyament del Festival Impuls, que és soci nostre, per ajudar-nos a fer aquesta jornada i acompanyar-nos també a treballar el tema de l'accessibilitat i la inclusió sempre de manera transversal en la nostra associació. Ara pel xat compartirem ràpidament els contactes nostres i dels ponents per si hi ha algun dubte. I simplement recordar-vos que a la nostra web, a catalunyafilmfestivals.com, trobareu informació en breus dies d'aquesta jornada que hem fet, amb aquestes referències que hem ensenyat, amb els correus, amb les informacions i tot el que pugui fer falta, perquè si teniu algun dubte pugueu complementar-ho sempre. En tot cas, tanquem aquí la sessió. Moltes gràcies per l'assistència i seguirem treballant amb el temps. Gràcies.